Parlant amb un amic meu i company de Sort Pecat, li comentava això. Estic en l'atur, tinc 29 anys i encara no tinc solucionat el tema de la feina. Per això em vaig aprofitar a posar-me a estudiar FP d'Administració i Finances i un curset d'anglès. Però això no em solucionarà el meu futur laboral, i no tan sols per la crisi econòmica, sinó perquè tinc 29 anys i cada cop és més difícil trobar feina. A més, he estat treballant des dels 19 anys i no puc dir que hi hagi tingut tota la sort que voldrien les feines, ja que sempre és difícil el tracte amb els caps, i veig que hi ha molt insufisme i moltes injustícies entre els companys de feina. I això em costa d'assumir, ja que sóc un noi de bona voluntat, i veig que en la resta aquesta voluntat no hi és. En fi, que després de donar-li tantes voltes hem arribat a la conclusió que tan malament no estem. Encara tenim la sort de tenir uns pares que ens posen el plat a taula i encara podem anar vestits i poder anar al metge quan ens trobem malament. En canvi això no tothom del planeta ho pot fer. I vam pensar en la gent de l'Haití, que ara mateix ho estan passant fatal. Això sí que és injust, i hem pensat, potser no tenim un bon sou a l'atur, però si en comptes de gastar-lo en moltes coses que segur que són inútils, donem una petita ajuda a la gent d'Haití. I això farem. Demà mateix pel dematí aniré a parlar amb els de la meva entitat bancària per donar-los una petita ajuda als d'Haití. La meva mare s'hi ha apuntat i el meu amic també. Moltíssimes gràcies per estar junts amb aquesta pobra gent que ara mateix no està millor que nosaltres. Però volem donar-li l'esperança que es recuperaran a la major brevetat possible.